Més seguretat i tranquil·litat. Això és el que busquen els agents rurals amb la incorporació d'armilles antibales, una arma llarga de foc i patrulles de com a mínim 3 persones per realitzar controls de caça, tot i que en alguns casos es podria ampliar aquesta xifra. Aquestes mesures són extraordinàries i temporals. Només s'apliquen de forma, perquè era un procediment que ja teníem establert i assumit i que podíem assumir amb el material que ja disposa el cos d'agents rurals fins que no tinguem el dictamen del grup d'experts perquè puguem implementar les mesures que es decideixin que són les adequades pel grup d'experts. Aquest grup, integrat per experts externs i el Departament d'Interior, té previst reunir-se abans de que acabi gener i revisar tots els protocols en matèria de seguretat, inclòs el reglament d'ús d'armes. Per ara, i fins que no arribi un dictamen d'aquesta trobada, aquest cap de setmana ja s'han implementat les mesures en una quinzena d'unitats i s'ampliarà en menys d'una setmana a una trentena. Estan distribuïdes de forma uniforme per totes les regions. Nosaltres hem de mantenir la màxima normalitat amb les inspeccions i, per tant, són inspeccions rutinàries, com les que fèiem fins ara, però amb una seguretat reforçada pels agents que prendran part d'aquestes actuacions. L'assassinat dels 2 agents rurals a Aspa ha obligat el cos a revisar tots els procediments que el Comitè de Salut Laboral va aprovar-ne la majoria el 2013. Però no només es vol posar el focus en l'àmbit de la caça, sinó en totes les tasques que duen a terme.